nens dels carrers s'adopten actitud de ben sols. I una mà m'acaricia amb les turícies que es valora i un son recorre enmig del nas. Em torna lloc quan estic fora, em torna lloc el meu mare i jo. Visca la lluita de la classe obrera! Visca la lluita de la classe obrera! I d'un pare frustrat que colpegen crits que neguen el diàleg. I un jove incompret. Quan diuen que no hi ha diners, és mentida, sí que hi ha diners i els tenen els banquers. I que aquest banc fa negoci amb armaments, com molts de bancs. Hem fet de controlar tot el que fem cada dia, siguent amos de Repsol, de gas natural Fenosa. Una mà m'acaricia. Emergen en aquesta crisi econòmica de valor, democràtica, social, mediambiental. Des de fa anys en un temps de retrocés democràtic i de drets laborals i socials. És necessari dotar-nos d'eines que ens permetin avançar. En aquest sentit, la classe treballadora hem de crear l'obertura d'un procés constituent popular i participatiu al Principat de Catalunya que ens permeti posar les bases a una nova societat. I